Hem muntat aquestes jornades dintre del tercer sector perquè pensem que el tema de la incidència és un tema que ens preocupa cada cop més a tots plegats. Veiem que és un complement necessari de tota la feina que hem vingut fent tradicionalment i moltes vegades ens falta això, coneixement, saber com es fa, quin impacte pot tenir, quin percentatge hem de dedicar, d'esforços i, per tant, recollir les experiències que en trobem al sector i la gent que hi aporta i algunes campanyes que ja hem fet doncs és molt positiu. Jo penso que són jornades de reflexió, és a dir, igual que un no té per què esperar un resultat immediat. La gent ha anat prenent nota de tots aquests elements que configuren la incidència. A veure, venim d'un treball on la incidència no tenia un espai perquè fèiem cadascú el nostre treball. Estem en un moment en el qual tot el treball del sector social entenem que sense un canvi global no hi ha espai. I per tant estem en un procés d'aprenentatge, tant de treballar amb incidència en sectors polítics com en sector social, com en sector de mitjans de comunicació.